Contes Bonics presenta... Les aventures de Rissis i Tapeny! Tres. Ha arribat el tió! El desembre ha arribat i les nenes volen sortir a caçar un tió. La Clàudia les abriga i juntetes surten a passejar pel bosc. Després de caminar una estona... Mireu, nenes, què és allò que hi ha? A veure, allà? És una barretina d'un tió? Ah, sí! Anem, anem! Hem descobert un tió! Que divertit! Podem pujar? Sí, esclar! Iupi! Iupi, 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 iupi. Ens podem endur el tió a casa? Nenes, però aquest tió és molt gran. No ens hi cabrà? Les nenes van estar jugant una bona estona amb el tió i abans de marxar, la Clàudia va voler fer una foto per tenir un bon record. Què és allò que hi ha allà darrere? Gireu-vos, nenes! Què hi ha, què hi ha? Uau, un tigre! Les nenes es van pensar que era un tigre, però no ho era. Era una gateta molt bufona i la pobra es va espantar tant que va sortir corrents a enfilar-se a un arbre. Nenes, heu espantat a la gateta. Ens perdones, gateta. Nosaltres en tenim una, però és més petita. I pensàvem que tu eres un tigre. Podem pujar amb tu? Després de tant moviment, la Clàudia va pensar que era bon moment per parar una estona i fer un entrepà. La Rissis i la Tapeny s'havien quedat preocupades perquè no havien pogut trobar cap tió de la seva mida. Aleshores, la Clàudia els va explicar que a ella el tió sempre li arribava a casa i li picava a la porta, que el millor que podien fer era anar-se'n a casa, posar-se a dormir i esperar a veure si el dia següent, un cop posat l'arbre, els venia el tió. Nenes, voleu que demà posem l'arbre? Sí, iupi! Així doncs, les nenes se'n van anar a dormir esperant que es fes de dia per poder posar l'arbre i només llevar-se va ser el primer que van fer. I mireu què va passar. Què passa? És el carter. Oh, és el tió! Ha vingut! Doncs vet aquí que sí, que va arribar un tió i les nenes no podien esperar per fer-lo cagar. Però tindrà fred. Li hem de posar una manta. Les nenes li van posar una manta perquè no tingués fred i durant 15 dies li van estar donant mandarines. I per fi va arribar el dia. Caga, tio, avellanes i turons, de callos de rengada, que som massa salades. Caga, turons, que som meven, caga. A veure, nenes, aixequeu la manta que us ha cagat. Abella? Quantes coses! Joguines i xocolata! I després de menjar-se la xocolata... Mama, podem anar a veure si era el tio dels veïns, aquell tan gros. Sí, esclar, nenes. Aquell tió tan gran que havien vist al bosc era el que va anar a casa dels veïns. S'hi van passar tota la tarda jugant. I jugant amb aquell tió tan bonic, la Rissis i la Tapeny us desitgen... Bones festes! Ei, mira! Mira quin arbre de Nadal! Que hi trobes alguna coseta amagada? Potser la Rissis i la Tapeny? Trobaràs la solució després dels crèdits finals. Bones festes! Ah, i bona sort!